Leo, Nil, Marc, Pol i Jan, i Júlia, Ona, Martina, Mia i Lucía. Aquests són els noms de persona més posats a Catalunya actualment. Qui no coneix un Martí, un Pau, una Paula, una Laia o una Maria? La immensa majoria de noms són transversals i a gran part de les classes i pobles del país tenen representació. Ara bé, a Catalunya tenim uns quants tresors que es desmarquen d'aquesta tendència. Són aquells noms que alguns pobles i ciutats són tradició i patrimoni i són del més habituals, però que quan surts d'aquelles realitats i els pronuncies més enllà de casa, tothom et mira com si haguessis dit una completa bestiesa. És el cas de Claustre a Solsona, Tura a Olot, Patrocini a Cardona, Portal a Prats de Rei o Urgell a la Seu. I aquests són només alguns exemples. Un dels més especials de tots és un nom que porten només 27 persones a tot el Bages. Segurament no n'havíeu sentit a parlar mai. És el nom del poble on Espurnes Barroques farà el seu tercer espectacle d'enguany el 12 de maig al matí. Estem parlant de Coaner. Soc la Coaner Codina Pic, soc de Súria, tinc 44 anys i que se sàpiga, fins ara soc la primera de les Coaners. Jo em dic Coaner Pere Miquel Castellà, soc de Súria, soc la quarta Coaner i tinc 24 anys. Doncs per mi Coaner és un entorn natural situat molt a prop de Súria, que a més, a part de que hi ha un patrimoni arquitectònic i cultural, hi ha també tot un conjunt de gent que es vincula a aquesta vall com per donar-hi suport, perquè estima la natura, perquè estima l'excursionisme, perquè hi ha tot aquest vincle amb la Mare de Déu, no? Que hi ha tot aquest tema també litúrgic, i tot plegat li dona com un context i un espai com molt entranyable i com molt d'amistat per tot el que s'hi dona i tota la gent que s'hi vincula. I aquest any, tot aquest espai, doncs, celebra de forma especial tot el que és el mil·lenari de Coaner. Actualment som 27 Coaners i està a punt de néixer un altre, així que aviat serem 28, que ens trobem totes a la Festa Major de Coaner, aquí a Coaner. Que és el primer cap de setmana després del 8 de setembre i la celebrem aquí, en aquest recinte, en aquest espai. I aquell dia ens trobem totes les Coaners. Primer de tot hi ha com una caminada el diumenge des de Súria o Valls de Torroella, que arriba aquí a Coaner, i llavors hi ha una missa, i quan s'acaba la missa és el moment en què ens trobem totes les Coaners per fer-nos una foto. Sí, que és un moment així com bastant singular, no? I bastant divertit, perquè tot va començar amb una foto com molt individual, que em feien els meus pares a mi després de fer l'excursió, i ara de cop i volta s'ha convertit com en una mena d'epicentre de la foto, no? Perquè som com 27 Coaners i el bo és el que hi ha darrere de la foto, no? O sigui, com totes les famílies, els tiets, els avis que estan allà pendents d'aquest moment. Sí, i a més, abans jo crec que les Coaners més grans, per dir-ho d'alguna manera, som totes bastant de Súria, més a vora, i ara cada cop és gent també d'altres poblacions, normalment del Bages o així, però que... Es va obrint el territori. Doncs mira, el meu pare, quan era jove, sempre venia a córrer fins aquí a Coaner i sempre em deia, no, és que anava a córrer a Coaner i anava a beure aigua de la font, no? I sempre m'ha explicat que sempre es deia ell mateix que quan tingués una filla li agradaria molt que tingués el nom d'aquest paratge, per tot el símbol que té, perquè és un nom molt de zona, perquè estima molt la natura i perquè li semblava com molt poètic, no, també, que pogués tenir aquest nom. I arran d'això, doncs, em va posar aquest nom. Però també, al principi de tot va ser com molt disputat i com molt qüestionat a casa, no? Perquè era com estrany, era com una cosa que sí que és un nom com molt proper i que la gent ho té integrat com a territori, però no com a nom propi. I llavors, doncs, bueno, la meva àvia, que és manya, era en plan, com li podeu posar un nom tan rústic amb una criatura, amb un bebè tan petit? I mira, va ser així. Jo, perquè els meus pares són de Súria i els agradava el lloc i mira, van decidir, no és que hi hagi com un motiu tan així com deia la Coaner, però sí que a casa meva també crec que va ser més idea del meu pare, em sembla, que és una mica friqui d'aquest lloc. Té molta estima, a Coaner. Sí, molta estima, sí. I el que sí que el meu avi i la meva àvia ho veien una mica raro, de Coaner, de cop i volta, saps? Quan el teu germà es diu Marc i els teus cosins tenen noms normals i ella es diu Coaner, però
però ara ja està, sí. Crec que és quan surts una mica de la zona que la gent et comença a qüestionar, però i aquest nom? Però com s'escriu, no? I d'on ets? I com és això, no? I és aquí quan notes que potser és una cosa com més singular o més especial. Però quan estàs en el teu context, estàs en la teva normalitat i llavors no t'ho qüestiones tant. Sí, totalment. De fet, és que a Súria, per exemple, nosaltres dues també estem posades en una entitat teatral cultural que allà són bastantes cuaners i allà és com supernormal dir-se cuaner. Però sí que jo també em va passar que quan tenia 10 o 11 anys vaig com sortir un moment de Súria en determinades ocasions i que sí que la gent em demanava molt el nom i allà vaig tenir un moment de ratllar-me de dir, buah, i si em canvio el nom? Òbviament que no, però que em va passar pel cap de dir és que cada cop que el dic l'he de tornar a explicar. Sí. I sí que quan vaig anar a estudiar fora i a viure fora, llavors... També té un punt maco que t'ho demanin, no? I que o sigui, és com dual. Hi ha vegades que potser sí que dius, ostres, un altre cop, no? Però sempre té un punt de vegades de vincular-te amb la persona que t'ho demana. Sí, és xulo. Però també, clar, com que m'ha passat com amb 10 o 11 anys, llavors era com bastant horrible. I ara m'encanta, sí. Ara ja tinc el discurs après. Sí, ostres, i aquest nom, i d'on ets, i explica'm la història, no? Hi ha com interès en saber l'origen i el motiu. Sí, jo crec que quan a Barcelona, ara que estic vivint allà, dius, dic el meu nom i dic hola, em dic Cuaner, instantàniament és un com, sí, és el com. Pots tornar a repetir. Llavors és repetir-lo, lletrejar-lo, i fins i tot escriure-ho. Sí, així és també, no? Cua, ne. Et diuen si és africà, si s'escriu amb U, si acaba amb accent a la E. Exacte. Si va amb K. Com que ara hi ha aquesta moda dels noms exòtics, potser ja és com més recurrent que hi hagi com noms entre cometes més estranys, però nosaltres venim d'una època que això era, si més no la meva, ella no, que és més contemporània, però d'una època que la novetat o la singularitat no era tan habitual. Ostres, a mi em vincula molt a aquest territori, a l'enllaç que tinc amb Súria, amb Cuaner, no? Amb aquest epicentre emocional per mi, i també té un punt molt poètic, perquè em vincula, sí, amb tota una simbologia, sigui pel relat del meu pare, del per què em va posar el nom, a una cosa com molt familiar. Hi ha una cosa que cada any celebro, no? Amb la festa de la Vall de Cuaner, amb tots els amics, sobretot els amics de Cuaner, que ara també ho vetllen. No sé, és com una sensació a vegades que el nom et porta a tenir una sensació com de casa. I això m'agrada molt, perquè m'identifico. Sí, de casa i de Súria, perquè encara que Cuaner no sigui Súria realment, que és Sant Mateu de Bages, al final és molt pròxim a Súria, i al ser de Súria, a mi també és com que em relaciona molt amb casa i amb Súria, i amb família, i amb amics que venim aquí sovint. És xulo, la veritat. Sí. Nosaltres, perquè, per exemple, ja ens coneixem, hi ha cuaners que ja ens coneixem bastant de Súria, perquè jo crec que potser la meitat de les cuaners som de Súria. Jo les he vist créixer totes. I plorar i riure. I plorar i riure. A mi em fa gràcia perquè, clar, jo sóc la quarta i a vegades sí que és com amb alguna cuaner així com més pròxima, que com que compartim espais, ja sigui potser al cau o al teatre o això, que és com que ens diem, ei, Cuaner 5, ei, Cuaner 4. Això passa a vegades. Sí. No, sí, hi ha una cosa com... Sí, que hi ha una cosa que ens uneix, que és el nom, no? I que fa gràcia, saps que a part de tot el que potser a nivell d'ubicació local i tal et vincula, però hi ha una cosa especial que és la nominal, i això té un punt de dir, ostres, sí, hi ha un enllaç, no? Sí, a més passa que si tu vas a un lloc nou i dius el teu nom i casualment, que poc passa, ja el coneixen, possiblement coneixen algun altre cuaner, això és veritat. la Cuaner Codina, i llavors doncs podem parlar del del fil. Sí, ens ho podem explicar i això. Sí. A mi em fa il·lusió quan neix una nova cuaner i quan som un mes, i ara, per exemple, la nova que hi haurà, que conec els seus pares i això, fa il·lusió, però al mateix temps és com, no veig que s'estiguin anant de les mans, però veig que cada cop som més. Sí. Que és maco, però al mateix temps potser traurà la singularitat. Sí, hi ha aquella cosa com a vegades de voler com conservar aquell perímetre, no? Però segurament que és una mirada com molt conservadora, no? Que la idea és que s'expandeixi, que hi hagi com moltes cuaners al món, benvingut, i que llavors la foto la fem aèria, amb dron, i que fem així. Jo crec que si mai tinc fills, o fill en aquest cas, crec que no li posaria Cuaner,
perquè veig que, no sé, que és xulo com tenir el teu propi nom i ja hi ha poques Quaners com perquè a sobre la teva filla també se'n digui, no sé, potser seria una mica estrany. Sí, jo soc sempre molt partidària que dintre de l'arbre generacional els noms s'obrin, no? Perquè cada nom també té com una energia i una certa identitat i llavors és interessant que tothom tingui la seva, sobretot si és dintre d'un mateix tronc.